Hola, com va? El vídeo d'avui és diferent perquè faré això que anomenen unboxing amb l'enviament que m'ha fet el meu amic Manel Alonso. Com suposa que coneixeu, és un poeta de Puçol, poeta, articulista, dinamitzador cultural. Manel és moltes coses i jo no puc ser imparcial perquè Manel és amic meu i n'estic ben pagat de la seva amistat. Manel, com vos deia, és un poeta, és un autor de conviccions fermes, d'allò que anomenen en altres territoris de pedra picada, que ha estat darrere de moltes iniciatives com la revista L'Aljamia, els debats literaris al Diangos, recorde que es deia, i és un autor especialment interessant que jo utilitzo a les meves classes, les classes del seu, en els seus articles, l'apartat, recordeu, dels exàmens de comprensió escrita, perquè són uns articles ben interessants. Bé, comencem amb este, com vos deia, unboxing. Estic il·lusionat i emocionat per veure el llibre. A veure, no vull trencar el sobre, és una de les meues manies. A veure, i efectivament és el darrer quadern per a Joan, el darrer llibre que ha escrit. És un poemari amb dedicatòria. Moltes gràcies, Manel. Us llegiré una part de la dedicatòria. Salvadora, m'estima. Moltes gràcies, Manel. I sense escap a la vida, entre els dits tous de les mans, i en la seua agra fugida ja no ens valen crits ni clams. Una edició realment acurada, molt bonica, Neopàtria Edicions. És un poemari ben bonic, la veritat és que fa goig de veure-lo. Vos vull llegir algun... Este poema, per exemple, els poemes restaran sempre incomplets. A nosaltres ens mou una fam antiga de buscar la perfecció, la bellesa, a través de les paraules. Joan és un altre abisme qui els amenaça. El cel buit que tot ho devora. L'absència dels ocells que haurien de volar arran dels nostres signes cal·ligràfics, reinterpretant la melodia inacabada que els hem llegat i que farà que resten els poemes malferits de silencis entre les filagarses de l'oblit. Este poemari està dedicat a Joan Batista Campos, que és un poeta de Castelló que va morir, trobo que en 2013, i al qual van dedicats estos poemes. És una espècie de diàleg pòstum que Manel li dedica a aquest autor. Hi ha fins a 34 poemes molt sentits, estic convençut, el que vos deia, que són poemes molt sentits, de qualitat. Manel és un excel·lent poeta. I bé, us convide a llegir el poema del meu amic Manel Alonso. Moltes gràcies. Bé, i abans de dir adeu, vull enviar un missatge a Lucía Gómez, jugadora del nostre Llevant. Lucía, espero que recuperes pronte. Sé que acabes de passar l'operació per la teua lesió. Espero que estigues ben pronte defendent els nostres colors amb la teua alegria. Molts ànims, Lucía,
Per a tu, gràcies, ànim. Bé, gràcies a tots. Opre Roma, adeu.